Avui anem a veure eh, com utilitzar la configuració del llibre de qualificacions. Nosaltres hem creat una sèrie d'activitats en el nostre curs eh, en diferents seccions, val? Però anem a centrar-nos un poc de quina manera anem a realitzar la qualificació. Imaginem-nos que el que vos he dit en diferents seccions i ara anem un poc a organitzar-ho. Aniríem a la configuració del llibre de qualificacions i inicialment arribaríem arribaríem a este enllaç. Fixeu-vos que dalt hi ha diferents pestanyes i cadascuna d'aquestes pestanyes pues, tindrà una funció. Així conforme estem veient tenim totes les activitats, però no ens les ha separat per blocs o seccions, és a dir, no hi ha cap manera de crear una categorització inicialment. Aleshores, per a que vos fixeu també de quina manera, si tenim l'arranjament que es diu, després podríem veure la visualització, on apareixeria la persona que està matriculada en el curs, i cadascuna de les seues activitats que ha anat realitzant, valorades en una ponderació en una ponderació no, en una nota, depenent de si hem dit de 0 a 10 o de 0 a 100 o de 0 a 70, depenent de l'escala que hagin utilitzat. Ara anirem a arranjament i el que anem a fer és ordenar-ho. Primerament, jo el que soc fer és crear-me una categoria per a cada trimestre, i anar distribuint les activitats en cadascun dels trimestres. Si inicialment no tenim tots els trimestres muntats, el que farem serà crear-nos les diferents carpetes i després ja a poc anem realitzant-ho. Si vos fixeu, així estan totes les activitats ponderades en un valor. En total, així ens diu que tenim 610, i fixeu-vos que la primera activitat estaria valorada sobre 10 i la resta sobre 100. Aleshores, primer vaig ensenyar-vos a fer les categories. Afegim categoria, i el que faria seria crear-me una per a cada trimestre. Primer trimestre, fixeu-vos que així apareix l'agregació que es diu, que seran les diferents fórmules que tenim per qualificar. Per exemple, si tenim la qualificació més baixa, la més alta, i després també inclús podríem crear-nos les nostres pròpies fórmules. En un principi anem a deixar-ho conforme està per a que vegeu quin és l'ordre que ha de tenir un poc la vostra configuració del llibre de qualificacions. Val a dir que no és l'única manera de fer-ho, sinó que hi haurà moltes més. I fixeu-vos que així ens apareix si és per valor, o com vos deia abans, si és per una escala. Si volem deixar-ho com a ocult o volem que s'ajuste el pes. Inicialment la ponderació 0. Anem a deixar-ho així i a poc anem a anar modificant-ho. Guardem els canvis. Si tenim més configuracions sobre el que estem veient, la categoria que estem creant, però anem a deixar-ho conforme està de moment. Després guardem els canvis i vaig a crear-me un trimestre. Fixeu-vos que apareix així baix. Vaig a crear-me dos trimestres més.
una vegada creat els 3 trimestres, el que hauríeu de fer també seria dividir-los, depenent de com avalueu, per exemple, actitud, continguts, procediments o d'acord amb el que tingueu vosaltres en la vostra programació. Jo vaig separar-ho en 3 blocs, el que us he dit: continguts, procediments i actitud, simplement per a que vos feu un poc la idea. Després ja vos dic que cadascú s'ho categoritzarà de la seva manera. Llavors anem a afegir, si vos fixeu, les activitats estan a un nivell per dalt i les carpetes que hem creat no contenen cap activitat de moment. Aleshores anem a crear més categories, hem dit. Actitud 1 perquè fa referència al primer trimestre. I ara el que vos he dit, continguts, l'abans no li he canviat, no he posat el 1, ara el posaré. Procediments per editar-ho, venim així, edita paràmetres, fixeu-vos que tornem al menú d'abans. Ja us he dit que de l'agregació ho anem a veure més endavant. Ara el que haig de fer és afegir estos 3 blocs dins d'un trimestre. Quan jo clique on heu vist la fletxeta que tenia abans, que era com esta, li he clicat i estic movent un bloc. Si vos fixeu, si el col·loque així, el col·locaria dins del primer trimestre. Si el col·loque així, el posaria entre el primer trimestre i el segon trimestre, però estaria en l'arrel. Això és l'arrel, fixeu-vos que està més cap a l'esquerra, i això està dins del primer trimestre. Això també estaria en l'arrel. Aleshores vaig a col·locar-ho en el primer trimestre i ara faré el mateix en els altres dos. Cliquem a la fletxeta rotxeta i ho movem en primer trimestre. Fixeu-vos altra vegada el que us he dit abans, que si el posem així el posaríem dins del primer trimestre, si el posem així dins el posaríem dins d'actitud. Llavors ho hem de posar així. Si el posem així dalt o així baix també canviarà, no canviarà l'ordre simplement. Anem a posar-ho així dalt mateixa i ara el mateix en contingut. Ara el que hauria de fer seria assignar cadascuna de les tasques que jo tinc creades desordenades en cadascun dels blocs. Per exemple, és aquesta, vaig a col·locar-ne una en cadascuna d'elles. Així. Vaig a agarrar una altra. La poso en procediments. I una tercera en actitud. Si ara, per exemple, jo sé que ja tinc això més o menys, comença a tindre, està més o menys ordenat, el que faig és que m'ho col·loque cap a dalt.
força dalt del tot, i així sé que el que tinc primer és el que primer està ordenat, val? Això està en l'arrel, tots al mateix nivell. Val. Fixeu-vos com anem a veure els diferents tipus d'agregació que hi ha, val? Hem fet 3 trimestres, val? Estos dos tenen ponderació 0, és a dir, que no estan comptabilitzant, val? El que seria la suma total del curs, i este sí que té un pes del 34, val? Una ponderació de 34. Dins del primer trimestre, cadascun té una ponderació. Si vos fixeu, estos dos números més este farien el 100. Val? Continguts, procediments i actitud, els tres sumarien 100, val? Que seria el valor total de la nota del primer trimestre. Val? I este percentatge que tenim així, o esta ponderació, seria del total del que pesa el curs. Val? El que passa és que així baix tenim diferents activitats, val? Cadascuna se li ha donat un pes perquè no les tinc encara ordenades, i estes 4 d'ací, val? Més esta d'ací faran la nota total del curs. Val? De moment, com no està configurat, doncs ho tenim d'esta manera. Val. Una vegada vist això, anem a veure que podem canviar el pes que té cadascuna d'aquestes activitats. Val? Imagineu-se que jo ara posi així 10. Val? Anem a ficar 60, 30, i 10. Val? Serà el pes que tindran cadascuna de les categories. Val? Per un altre costat, també us tinc que dir que aquestes activitats que tenim així s'han anat generant conforme jo he anat creant activitats en el que era el curs. Val? Si jo ara vull afegir una activitat que no aparega com a activitat en el curs, jo afegiria un element de qualificació. Val? Bueno, vaig a guardar els canvis abans de fer això. Val? Jo guardaria els canvis i ara vindria així, val? I jo podria afegir un nou element de qualificació, val? Que em podria inventar jo. Val? Este no apareixeria, com vos he dit abans, en el que seria el curs. Val? No té assignat cap activitat així. Val? Jo podria posar, és com si fos una nota a la llibreta, val? En la que a dins no desapareix, però a tous internament sí. Val? I el mateix que us he dit abans, vull dir, podeu blocar-lo, podeu ocultar-lo, depenent de com ho feu, val? Se podrà visualitzar o no. Vale. Una vegada tornem a la configuració del llibre de qualificacions, i ara anem a veure els diferents tipus d'agregació. Quan nosaltres entrem tant en una carpeta, en la categoria estiga fora o estiga dins, podem editar els paràmetres. Per exemple, anem a entrar a primer trimestre i anem a veure que per defecte ens va a posar natural, val? Així podem accedir a més ajuda, com sempre, val? I quan li cliquem a desplegar ens apareixen tot un conjunt de tipus de qualificacions,
vale? Els anem a centrar a veure en què és més o menys cadascuna, val? Millor si vos agarreu un full i vos mireu com aneu a fer la qualificació, però això vos ho deixo perquè us feu un poc la idea, val? Tenim la mitjana de qualificacions, que el que fa és nosaltres tenim una nota en cadascuna de les activitats, vegeu així, A1, A2, A3, vale? La primera, per exemple, està sobre 100, valorada en 70, la segona sobre 80, valorada en 20, i el que fa és fer la divisió, val? De cadascuna d'aquestes qualificacions, sumar les tres qualificacions de les tres activitats i dividir-ho entre 3. Val? El resultat seria un percentatge sobre 100. Val? Després la següent que tindríem seria la mitjana ponderada, que tindríem en compte el pes. Val? El pes és el que vos apareix en la pantalla anterior, val? Que teniu així. Així tenim el pes, val? Que nosaltres li posem a cadascuna de les categories. Val? Entonces, tenim una activitat que té un 7 sobre 100, una altra que té un 20 sobre 80 i una tercera que té un 10 sobre 10. Val? I després ens hem de fixar en això d'ací, que diu pes. Val? Pes 10, pes 5 i pes 3. Val? El que farà serà multiplicar-la per el pes i dividir-la per la suma total dels pesos. Val? 10 més 5 més 3 faran 18. Val? Després tenim la mitjana ponderada simple, que tindrien les tres activitats, val? I cada una té una ponderació. Val? Fixeu-vos, 100, 80 i 10. Què és el que fa? Li suma, el divideix entre la suma total dels pesos. Val? I després tindríem esta de mitjana de qualificacions amb crèdits extra, que ens diu que està en desús, per tant l'anem a deixar, però podeu mirar-se-la per si la voleu utilitzar. Qualificació més alta, més baixa, hi ha moltes altres. Val? I després tindríem la natural, que és la que per defecte ens configura. Nosaltres tenim hem ficat en una activitat un 7 sobre 100, la segona un 20 sobre 80 i la tercera un 10 sobre 10. Val? I el que fa és sumar la nota de les tres sense tindre en compte l'escala. Val? Bueno, doncs això serien algunes de les qualificacions. Val? Nosaltres ho podem, conforme us he dit abans, ho podem assignar a les diferents categories. Val? Així també tenim el pes de les activitats, val? Que també les podem modificar. Val. Pues un poc que vos feu la idea. Després vosaltres hauríeu de fer les proves per veure exactament com voleu fer la fórmula. Val? Després de tot això, ara anem a fer un exemple que vos he preparat. Val? Primer de tot anem a veure com tenim configurat. Val? Tenim el primer trimestre, hem afegit 2 activitats en l'apartat de continguts, en l'apartat de procediments una altra activitat i en l'actitud una altra activitat. Val? Hem configurat el primer trimestre, val? Com a mitjana ponderada de les qualificacions. Val? Anem a repassar mitjana ponderada de les qualificacions.
que seria seria esta que teniu així, ¿vale? Entonces, ¿qué es lo que va a hacer? Jo a cadascuna de procediments, continguts o actituds va tindre un pes, ¿vale? Perquè fixeu-vos que així vos parla d'activitat, però com jo estic agregant una qualificació al trimestre, les activitats ja no són activitats, sinó que són categories, ¿vale? Esta seria continguts, esta seria procediments i l'última serien actituds, ¿vale? Jo cadascuna li he donat un pes i cadascuna tindrà una nota, ¿vale? Entonces, tornem altra vegada així i anem a veure internament continguts com està, ¿vale? Jo ara sí, vegeu, la primera té 60, la segona té un 30% i l'última té un 10%. Les tres sumen 100. Vale? De totes maneres, fixeu-vos que al final el pes no importa, val? Jo faig més que res per parlar de percentatges. Així tenim 10, 5 i 3. Val? I ho divideix entre 18. En el meu cas ho dividiria entre 100. Val? I a cadascuna li assignaria un